El concert de l'acte inaugural d'Igualada, capital de la cultura catalana, ha exhaurit les entrades en pocs dies. El llibre vermell de Montserrat, dirigit pel mestre igualadí Jordi Savall, amb la Capella Reial de Catalunya i Hesperion 21, serà l'espectacle que donarà el tret de sortida aquest any, el proper 5 de febrer, a 8:15 del vespre, a la Basílica de Santa Maria d'Igualada. Tot i que s'han exhaurit les entrades, el mateix dissabte, dia 5, a les 12:00 PM, es posaran a la venda a través del web ticketsigualada.cat les entrades retornades o cancel·lades per Covid-19 de darrera hora, que aquestes hagin estat comunicades a l'organització. El llibre vermell de Montserrat és un dels còdexs musicals més significatius del segle XIV per la seva varietat d'obres i estils que inclou. El concert inaugural de Savall es podrà seguir en directe a través del canal de YouTube de l'Ajuntament d'Igualada. I paral·lelament, l'acte inaugural es retransmetrà en directe des de l'Igualada Fashion Lab, on el professor universitari, investigador i crític musical Jaume Radigales presentarà el mestre Savall i contextualitzarà la seva vida i obra per tal d'acompanyar el públic en aquest viatge musical. L'entrada és gratuïta, però cal reservar-la a ticketsigualada.cat. Al voltant de la figura del mestre igualadí, violagambista, director d'orquestra i musicòleg especialitzat en música antiga, s'ha organitzat el cicle de cinema Jordi Savall, 80 anys del gran mestre. Es podran visionar a la Sala Gran de l'Ateneu Cinema les pel·lícules Tots els matins del món i el documental Jordi Savall i Los Borgia, a finals de gener i a principis de febrer. Les entrades són gratuïtes i es poden adquirir a ateneucinema.cat.